Un total de 220 triatletes participaran aquest diumenge a una nova edició del Triatló B de Banyoles, l'anomenat Banyoles Half Triathlon. La competició portarà a la capital del Pla de l'Estany els millors triatletes catalans i estrenarà nou recorregut a la prova de ciclisme. El Triatló B comprèn 1.900 metres de natació, 80 quilòmetres de ciclisme amb aquest nou circuit i 20 quilòmetres de cursa a peu. S'iniciarà a 8:15 del matí al Club Natació Banyoles amb un circuit rectangular a l'estany senyalitzat amb boies. A continuació, els participants hauran de completar 3 voltes a un circuit de 27 quilòmetres que des de Banyoles sortirà cap a Usall i de tornada passarà per Porqueres i Sant Miquel de Campmajor. La competició acabarà amb la cursa a peu on els participants hauran de completar un circuit de 6,6 quilòmetres en el que hauran de córrer 3 voltes per l'entorn del Parc de la Draga i l'estany en un recorregut totalment pla. La celebració del Banyoles Half Triathlon comportarà afectacions viàries. La circulació a la carretera C-150A des de la Cruïlla de Lió fins al Passeig de la Draga i a la carretera de circunvalació de l'Estany estarà tancada d'abans de 8:00 del matí i fins 12:15 del migdia, així com també el trànsit pel Passeig del Mau i el darrer tram del Passeig de la Puda. La carretera GI-524 entre Banyoles i Sant Miquel de Campmajor estarà tallada d'abans de 8:00 del matí fins al voltant de 12:00 del migdia. També es tancarà el trànsit des de 8:15 fins a 11:15 del migdia la carretera GIP-5121 entre Banyoles i Usall. El Banyoles Half Triathlon serà la primera prova del calendari de triatló a Banyoles. Després vindrà el triatló internacional, que se celebrarà el cap de setmana del 27 i 28 d'agost i que inclourà el Campionat d'Europa de triatló per clubs relleus mixta, el Campionat d'Espanya i el triatló de Catalunya, la prova de gana del triatló al país.